Dentro de molt poc, si no recordo malament, va ser un 15 de juny, quan es van celebrar els plenaris de Constitució de les diferents corporacions, i ja queda doncs, molt poquet per a tindre aquest primer aniversari, un aniversari doncs, que el recorde i el recordem doncs, de manera molt positiva, entre altres coses, perquè el Partit Popular de Benissa doncs, va tindre una àmplia majoria absoluta amb un resultat que podríem dir històric. Vam estar més propers del 10è regidor que del 9è, però no obstant això, doncs, evidentment molt contents perquè és prova de que els projectes que ha dut endavant en l'anterior legislatura, per ser una legislatura molt complexa per a tots els municipis i per a tots els governs que estaven, doncs, bueno, tenien tasques de govern doncs, molt complicat de gestionar. Bueno, arrel d'aquestes eleccions, doncs, els resultats ens van donar aquesta majoria absoluta i bueno, també hi ha que dir que la candidatura del Partit Popular, doncs, bueno, especialment en els 10 primers llocs d'eixida, era una candidatura molt renovada. Tan sols tres regidors, tant Jorge Ibars, Adrián Cabrera com jo, doncs ja teníem una certa experiència en la gestió municipal i la resta doncs, era la primera vegada que doncs, afrontàvem doncs, unes eleccions. Però si hi ha que fer un balanç, doncs, la veritat és que és un balanç totalment positiu perquè és gent que a part de la predisposició i la voluntat de treballar en lo públic, també doncs, tenien una experiència en quant al món laboral que ha sigut doncs, molt positiva per a que en pocs mesos s'hagin posat en el paper de regidors i regidores del municipi de Benissa i la veritat és que estic molt content i satisfet pel treball que han vingut fent durant aquest quasi un any. Al cap i a la fi, tots els regidors de la corporació representem la voluntat d'un poble, en la representativitat que cada un li ha atorgat doncs, en unes eleccions democràtiques. Per tant, representem tota la sensibilitat del municipi de Benissa. Sí que és cert que jo, en el meu discurs en el plenari d'investidura, els vaig tendir la mà i els vaig dir que tenien les portes del meu despatx obertes per a tot allò que necessitaven. També és cert i ha que dir-ho, que doncs, bueno, n'hi ha alguns grups, en aquest cas de l'oposició, que sí que veig que fan una oposició constructiva i alguns altres que crec que no fan una oposició tan constructiva. I al cap i a la fi jo trobo que el que esperen els veïns i veïnes de Benissa és que entre tots sumem forces per un bé comú que són els veïns i veïnes de Benissa. Per tant, jo trobo que això s'ha extrapolat un poc també a la política a nivell nacional, inclús a nivell autonòmic, on s'ha creat molta polarització, molta crispació, i jo trobo que això no porta res bo a la convivència i a la salut democràtica d'un municipi. Sí que és cert que insistís que alguns grups sí que doncs, bueno, la seva política d'oposició, que és la de fiscalització de l'equip de govern, és una política doncs, molt constructiva i molt positiva. Però alguns altres pues, troba a faltar. Això. Sí, el centre de dia, a més, tots els grups polítics ho portaven en el seu programa electoral. És una necessitat històrica del nostre municipi i de la majoria de municipis en el sentit de que cada vegada tenim una població més envellida, afortunadament, i cada vegada pues, requereixen de més necessitats pues, els nostres majors. Aleshores, tot això va començar ja en la legislatura passada, aproximadament en el 21-22, en les primeres reunions que es van tindre a la Direcció General de Centres Sociosanitaris, de la Conselleria de Benestar Social, en la qual, en les primeres reunions, doncs, els vam instar a que doncs, Benissa tenia una necessitat per a tindre aquesta instal·lació sanitària en el nostre municipi. En aquestes reunions doncs, es van manifestar que des d'un punt de vista econòmic la conselleria no disposava d'un crèdit per a que executar un centre de dia sigui Benissa, tenim que tindre en compte i té que quedar clar que és una competència que no és municipal, és de la pròpia conselleria, i aleshores em vaig brindar a que si ens autoritzaven l'Ajuntament de Benissa podria sufragar aquests costos de l'execució d'un centre de dia a canvi, evidentment, de que després
pues s'arribarà a un conveni entre la pròpia direcció general o pròpia Generalitat per a que, evidentment, pues, els usuaris del centre de dia puguin fer ús d'aquestes instal·lacions de forma gratuïta, com correspon, perquè insisteix que és una competència no pròpia dels municipis. Al haver un canvi de govern, en el govern valencià, ja s'han mantès tres reunions amb pues, la nova Corporació Valenciana. Recentment ha estat ací el secretari autonòmic, la directora general, també ha estat la tècnica que supervisa tots els projectes. Ací jo trobo que tots els grups polítics del municipi de Benissa estan d'acord en esta infraestructura. Sí que és veritat que alguns d'ells, pues, la seva ubicació, pues, creuen que no és la més idònia. Ja diem, nosaltres el que vam proposar és que en el municipi de Benissa hi ha una residència d'ancians. Aquesta residència d'ancians forma part d'una fundació. En aquesta fundació hi ha tres patronos i bueno, per una assemblea de patronos, per majoria de tots els patronos pues, i per unanimitat es va considerar de que era una bona ubicació, entre altres coses perquè està cèntrica, perquè es pot anar caminant, perquè n'hi ha molt fàcil accés a la mateixa i perquè té un espai lo suficientment gran, en un pati molt gran, per a poder albergar tant centre de dia i residència. Recentment, si no recorde mal, en este passat gener van canviar les normes que regulen els centres de dia. El que estem fent és un poc adequar-nos a aquesta normativa per a poder executar aquest centre de dia en la mateixa residència. Entre altres coses, el que la normativa diu és que el centre de dia i la residència, encara que ocupen el mateix espai, tenen que tenir diferents accessos i tenen que estar separats. Per tant, pues, bueno, ara estem a l'espera de que la pròpia conselleria ens delegue aquesta competència per a nosaltres com a municipi, donat que no és una competència pròpia, poder intervindre i executar aquestes obres. Jo, des del meu punt de vista, no, perquè una altra ubicació suposaria una obra de nova construcció i, evidentment, això estem parlant d'una quantitat de diners que l'Ajuntament de Benissa ara mateix no pot fer front. Sí que és veritat, i torna enrere en quant a la situació de la pandèmia, com a conseqüència d'aquesta situació es van eliminar les regles fiscals que d'alguna manera venien de la Unió Europea i tots els remanents històrics que tenien els ajuntaments es van poder utilitzar, però ja a partir d'aquest 2024 aquests remanents no es poden utilitzar, per tant ho hauria de sufragar amb recursos propis el propi ajuntament i evidentment pues, no tenim aquesta capacitat, desafortunadament no tenim aquesta capacitat per a poder executar un edifici de nova construcció perquè estaríem parlant de molts milions d'euros. Per tant, la ubicació entenem que és la més apropiada i sobretot perquè en una quantia pues, molt més reduïda podem tindre a disposició dels nostres veïns un centre de dia a Benissa. Entre altres coses, també la normativa diu que tenen que tindre una sèrie de característiques, si no recordo malament, per cada usuari es necessiten 20 metres quadrats per usuari i, a més, una sèrie de necessitats com pugui ser una cuina. Esta residència té una cuina industrial pues, lo suficientment gran per a poder donar menjar als usuaris de la residència i també del centre de dia. Per tant, al fi i al cap és optimitzar els recursos humans i econòmics de l'Ajuntament. La fundació no és una entitat privada, és una fundació com a tal, però la fundació actualment està conveniada amb la pròpia conselleria, de manera que també els usuaris pues no tenen que sufragar ningú tipus de cost per l'ús de la mateixa residència, el mateix passaria en el cas del centre de dia. En este cas, aquestes tres que acabes de nomenar, les pistes multiesportives de Benivern estan finalitzades. De fet, ja n'hi ha usuaris que les estan utilitzant, hi ha molt d'èxit, per cert. Això és una proposta que va néixer del Consell de la Infància i de l'Adolescència, que al cap i a la fi és donar-li veu a la gent més jove del nostre municipi.
I per a tindre un espai on poder jugar i practicar l'esport que no siguin les instal·lacions esportives que durant la setmana estan les utilitzen els diferents clubs i les escoles municipals. Per tant, aquesta reivindicació històrica l'ha incomplit. En quant a la pista d'atletisme, ara mateix està en el procés d'exposició al públic. Això ve d'una subvenció per part de la Diputació Provincial d'Alacant, en una part que té que assumir l'Ajuntament, està en exposició al públic per a que aquelles empreses que ho consideren presenten els seus projectes. Finalitza molt prompte, per tant, una vegada presentats els projectes, es licitarà per part de la Diputació Provincial, s'adjudicarà i s'iniciaran les obres. Sí que m'atreviria a dir que probablement abans de que acabi l'any Benissa tindrà una altra de les reivindicacions històriques com és la pista d'atletisme. I en quant al nou Ajuntament, el projecte principal està finalitzat. Ara queden dos projectes dins del mateix, que és el mobiliari del mateix i la urbanització exterior. Que la urbanització exterior ja s'han presentat diferents projectes i en quant al mobiliari van a presentar-se diferents projectes per a, des del que és un contracte menor per la seva quantia, puga finalitzar-se. I jo també calcule que abans de que finalitzi l'any ja ens haurem traslladat, que d'alguna manera també optimitzem els recursos humans i els recursos econòmics i sobretot donem un servei molt més òptim als nostres veïns i veïnes perquè, malauradament, actualment l'Ajuntament de Benissa consta de diferents edificis i moltes vegades per a fer un tràmit és que anar d'un a l'altre i això també és un engorro d'alguna manera per als nostres ciutadans. Per una altra banda, a principi d'aquesta legislatura també van complir en una reivindicació històrica com és el centre d'interpretació que arreplega el que és la història de Benissa des de la part neolítica passar per les diferents etapes fins a arribar a la part més contemporània, probablement a un dels majors hits històrics del nostre municipi, com va ser l'arribada de l'aigua ací Benissa, que va suposar un canvi en quant al model econòmic del nostre municipi, un model econòmic que estava basat en l'agricultura, a passar a un model econòmic basat en el turisme. I per altra banda, hi ha altres projectes també molt importants. Recordo que van ser beneficiaris de la major subvenció que ha rebut en la història el nostre municipi, que és una subvenció de la Unió Europea, els PSTDs, amb 2,5 milions d'euros i que actualment estem executant el que és la peatonalització i la millora dels carrers Padre Zacarías i carrers Sant Josep. Per una altra banda, dins d'aquestes diferents accions, també tenim la senyalització de diferents rutes, el centre d'interpretació de la Solana, on podríem dir que s'iniciarien les diferents rutes de PTT, rutes senderistes i rutes per muntanya, i serà l'inici de totes aquestes rutes i posar en valor també el que és el nostre patrimoni mediambiental, perquè Benissa, afortunadament, i també a través de Benissa Sport i Benissa Activa estem fomentant molt el que és el turisme esportiu. Tenim un turisme de sol i platja més que consolidat, però a través de la nostra oferta festiva, gastronòmica i esportiva, el que pretenem és desestacionalitzar el turisme i en això estem treballant en els últims anys i crec que també estem tenint un molt bon resultat. Després també han sigut beneficiaris d'una subvenció o a través d'aquests PSTDs també hem adquirit nous comptadors de telelectura. El tema de la mancança de pluges i de l'escassetat de lo que són els nostres recursos hídrics és un tema també molt a tindre en compte i a través d'aquests telecomptadors podem saber pràcticament a temps real fuites que puguen existir en diferents vivendes i poder avisar els seus propietaris per a mitigar aquestes fuites i d'alguna manera optimitzar els nostres recursos hídrics. També anem a il·luminar també a través d'una subvenció, il·luminar el que és el camí que va al cementeri de Benissa, que a més és una ruta que s'utilitza molt per la gent que vol caminar.
I bueno, i en tenim molts projectes també interessants que anem a seguir posant en marxa. Probablement haja sigut l'obra, des de que jo sóc l'alcalde, que més he visitat, perquè sé que era un tema sensible, i més m'he reunit també en els veïns d'aquests carrers. Sí que he de dir que el carrer Sant Josep i el veí Padre Zacarías, que tenia una zona jardinera, era un dels carrers molt bonics del nostre municipi, però també és veritat que s'ha millorat pues eliminant les barreres arquitectòniques, s'han eliminat el que són les voreres, i també pues s'ha adequat el que és, pues bueno, ahir encara hi havia tuberies de fibrocement que s'han tingut que llevar, i s'han millorat el que és les conduccions a totes les vivendes. Jo trobo que s'ha fet una feina pues molt important i que millora el que és el nostre espai urbà. Per una altra banda, aquests bordillos, dels quals s'ha criticat que s'eliminaren, el primer que va fer en l'empresa adjudicatària d'aquestes obres va ser que tots els bordillos es llevaren pràcticament a mà per a que no sofriren cap desperfecte, i aquests bordillos estan acopiats en les nostres dependències municipals per a poder reutilitzar-los o per a poder realitzar diferents altres accions que també tenim pensades, perquè d'alguna manera els nostres avantpassats, picapedrers, de manera manual els van realitzar. Per tant, han sigut, igualment, intentar ser el més sensibles en quant a aquesta qüestió. I pel que fa a el que són les faroles, evidentment, les faroles que s'han col·locat a dia d'avui són unes faroles que van des d'aquest projecte i que s'adeqüen a el que és el projecte actual. Així tens disparitat d'opinions, inclús dels propis veïns, perquè els propis veïns, alguns d'ells, els agrada com està quedant i aquestes noves faroles, perquè van en una sintonia amb el que és el projecte, i hi haurà altres que no els agradaran tant. Per tant, jo el que sí que demanaria és que tinguérem tots un poc de paciència, que quan el projecte estiguera finalitzat i vegem el resultat, ahir, evidentment, podrem opinar tots, però quan un projecte encara està en obres, és difícil de tindre una opinió, perquè, evidentment, el projecte encara no està finalitzat. I, evidentment, hi haurà partidaris de que els agradarà més i hi haurà partidaris de que no, que per lo contrari, els agradava més el que són estos carrers de la mateixa manera que estaven anteriorment, però que en qualsevol tipus d'actuació. Sí que és veritat que és una actuació que no ha costat absolutament ni un euro a l'Ajuntament, ha sigut sufragada per la Unió Europea, i d'alguna manera hem intentat millorar el que és el nostre entorn. El pla general del municipi de Benissa, actualment el que està en vigor és un pla general de l'any 82, que té 41 anys. Va néixer justament quan vaig néixer jo. Per tant, és un pla general que, encara que ens dona una resposta actualment, sí que és veritat que és un pla general que es va confeccionar en una realitat social, econòmica i urbanística diferent a l'actual, perquè el pla general de l'any 2003 va ser anul·lat per una sentència del Tribunal Suprem, i des d'aleshores estem tractant de tramitar un nou document. Aquest nou document, a través de l'estratègia territorial de la Comunitat Valenciana, evidentment, resta a veure en quant a paràmetres urbanístics i creixement urbanístic del nostre municipi. Està en una fase de tramitació en la qual han tingut diferents reunions amb la Direcció General de Territori per a tractar d'avançar. El que sí que trobo a faltar, i això és culpa de les diferents administracions, les que han hagut antes, les que n'hi han ara i les que han hagut encara anteriorment, que el que no és lògic i el que no pot succeir és que quan un municipi inicia els tràmits per a la redacció d'un nou pla general fins que l'aprova definitivament, passen 12, 15 anys fàcilment, perquè la realitat jurídica ha canviat totalment. Per tant, jo sí que trobo a faltar mecanismes per agilitzar la tramitació d'un pla general. N'hi ha dues fases. Una primera fase, que és l'aprovació provisional per part del plenari de l'Ajuntament de Benissa, en aquest cas, s'exposa al públic durant un termini de 45 dies perquè qualsevol persona pugui presentar al·legacions. Si les al·legacions després es resolen, les que s'accepten s'incorporaran al nou document. Hi haurà una segona exposició al públic que haurà de resoldre també aquestes al·legacions en el cas que existeixin, i després s'envia
a la pròpia Generalitat Valenciana, a la Conselleria, perquè demanen els pertinents informes sectorials i que l'aproven definitivament. Lamentablement, pues, això estem parlant d'un procés molt llarg i jo trobo a faltar pues, que s'agilitzi en quant als tràmits per a que puga aprovar-se aquests documents tan vitals per a un municipi com pugui ser un pla general de manera més àgil i més ràpida. Pues encara no l'hem aprovat provisionalment i esperem pues, tindre l'aprovat. Hem fet una consulta a la pròpia conselleria, sobretot per a saber el creixement que puga tindre el nostre municipi, perquè al final som conscients de que qui aprova definitivament és un pla general, és la pròpia conselleria, per tant, tenim que anar de la mateixa, a l'espera de que ens contesten per a poder seguir en aquest procés. És un tema molt, molt sensible i molt delicat, i a més jo soc conscient. De fet, en l'anterior legislatura, pràcticament al final de la legislatura, quan es va instar per el plenari de l'Ajuntament a una suspensió temporal de les llicències que l'OTUB, la Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge, diu que aquesta suspensió de llicències és de com a màxim un any, prorrogable a un altre any en el cas de que exista una modificació puntual del Pla General. Per tant, nosaltres el que vam fer és suspendre temporalment les llicències en aquest àmbit d'actuació i recabar doncs, una sèrie d'informes sectorials. Sí que és veritat que els informes que s'han demanat a costes, a Diputació, carreteres, etcètera, etcètera, a Medi Ambient, el que ens han vingut a dir és que ells no contesten sobre algo que realment no s'ha realitzat. En el cas de que es realitzi, doncs ja estem pronunciant. Però sí que hem de tindre clar una qüestió, i és que això és un pla parcial que es va aprovar l'any 78, és un sòl urbà, a dia d'avui és un sòl urbà. De fet, si tu vas al Departament d'Urbanisme i demanes la fitxa urbanística d'aquest pla parcial, et diu que és un sòl urbà. Està executat en la seva totalitat, excepte una parcel·la d'uns 55.000 metres quadrats. I hi ha que recordar que sobre aquesta parcel·la de 55.000 metres quadrats, l'Ajuntament de Benissa, en l'any 98, va aprovar un pla especial de protecció de la franja del litoral, que va ser recorregut per la pròpia propietat. I hi ha una sentència, en aquest cas del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, que va dir que l'Ajuntament, en el moment d'adquirir aquests terrenys, donat que sobre el sòl lucratiu d'aquesta parcel·la li havia posat un impediment per a poder desenvolupar-la, tindria que indemnitzar a la propietat. I posteriorment, en l'any 2001, l'Ajuntament de Benissa va instar a una modificació puntual del Pla General en la que pues es va incorporar en aquest sòl lucratiu d'aquesta parcel·la una altra superfície com a una zona verda. Per tant, aquesta zona verda l'Ajuntament de Benissa la té que adquirir. A dia d'avui el sistema de gestió és l'expropiació, per tant, li ho tindria que expropiar, tant el Pla Especial de Protecció de la Franja Litoral com la zona verda, i li tindria que indemnitzar per el valor que puga tindre aquests terrenys. Esta moció que es va presentar, d'alguna manera, el que demanava era que pues, arreplegara tota la informació, i això és el que es va fer. Es va primer fer un estudi de paisatge. En aquest estudi de paisatge, perdona, no, no és un estudi de paisatge, és un estudi botànic, perquè pareix que en aquesta parcel·la hi ha una planta que es diu Lianthemum caput felis, que és una planta que està protegida, de manera que es va encomanar aquest estudi pues, a una empresa especialitzada, una empresa botànica especialitzada, on va geolocalitzar tots els elements d'aquestes espècies. I posteriorment es va elevar una consulta a la pròpia conselleria, en la qual se li preguntaven dues qüestions. Si el fet d'existir aquesta planta, com és el Lianthemum caput felis, és un motiu suficient per a tu poder prohibir l'edificació en aquesta parcel·la, que recorda que és un sòl urbà des de l'any 78, i si el fet d'instar a una modificació puntual per a protegir més aquest sòl donaria peu a una indemnització per part de l'Ajuntament. Aleshores, la resposta de la conselleria va ser molt clara, en la qual
Pues el propi informe de la propia conselleria el que diu és que el fet d'existir aquesta planta no és motiu suficient perquè en altres circumstàncies el que s'ha fet és protegir-la d'alguna manera o trasplantar-la en un altre lloc. Vull recordar que quan es va executar el passeig ecològic de Benissa, en els seus diferents trams, aquesta planta i altres plantes existien en el passeig ecològic i el que es va fer és trasplantar-les en uns altres llocs. El que ve dir la conselleria és el que es deu protegir, no es pot eliminar aquesta planta, però no és motiu suficient i més quan no hi ha un estudi ambiental aprovat per part de la conselleria, que és un document que forma part del pla general. I per una altra banda, també es diu clarament que el ius variandi que té l'administració, és a dir, el dret de l'administració de modificar el seu planejament, el pot realitzar, evidentment, però que això és susceptible de que pues, la propietat puga exigir una indemnització a l'Ajuntament per pues, uns drets urbanístics que entenem i que entén també la pròpia conselleria que estan adquirits per la seva propietat perquè des de l'any 78 és un sòl urbà. Per tant, en tota aquesta informació, l'Ajuntament de Benissa, i a més això doncs, s'ha tractat en diferents comissions d'urbanisme, s'ha donat doncs, tota la documentació als diferents grups polítics, alguns ho han entès a la perfecció, n'hi ha altres que el que volen instar és a una altra modificació puntual que suposa per a l'Ajuntament una indemnització a la propietat de la superfície que formaria part d'aquesta modificació puntual, a més de la superfície de, el Pla Especial de Protecció de la Franja Litoral de l'any 98, més la superfície de la modificació puntual de la zona verda de l'any 2001. Per tant, a més de tot això, van encomanar una tassació a un expert tassador de què podria costar això a les arques municipals i estem parlant d'una quantitat de diners molt, molt, molt elevat que evidentment l'Ajuntament no pot assumir. Des de la suspensió fins ara, l'estudi botànic, la tassació, el que podria costar pues, aquestes superfícies, estem parlant de més de 16.000 metres quadrats en una primera línia de costa, i a més la consulta de la pròpia conselleria per a saber, pues, un poc abans de prendre ninguna decisió, quines conseqüències podia tindre l'Ajuntament. No està presa encara definitivament, però sí que és veritat que jo em base no en la meva opinió, en la meva voluntat, perquè evidentment si a mi em demanares opinió, doncs a mi m'agradaria que això es mantinguera conforme està actualment, perquè entenc que és una zona molt sensible des d'un punt de vista mediambiental, però tots els informes tècnics, jurídics per part de l'Ajuntament i els experts que hem demanat, el que ens diuen és que pues, bueno, això és susceptible d'una indemnització i la quantia, pues, evidentment, entenc que pues, en un procés judicial serà el jutge el que la determini. A ningú, i ara ja parlo com a alcalde, a ningú, un alcalde li agrada tindre que prendre una mesura que és impopular. La pots entendre o no la pots entendre, però és impopular, perquè al cap i a la fi el que estàs és gravant pues, i demanant-li als teus veïns que paguen més en quant a impostos, que no són pocs els que es paguen, ja no sols a nivell municipal, sinó a nivell nacional, són molts els impostos que es paguen i la pressió fiscal està sent molt elevada. Des del punt de vista de l'equip de govern, pues, estaven tots conformes en el sentit de que era una mesura necessària per a poder aprovar els pressupostos. I jo vaig a posar un exemple, o vaig a narrar uns fets que són totalment objectius. Jo entro com a alcalde en l'any 2019. Durant els 3 anteriors anys, que havia hagut un canvi de govern, no es van aprovar els pressupostos municipals. Jo en el 2019 aprove ja en el 2020, el pressupost del 2020, uns pressupostos municipals. Per a quadrar aquest pressupost de l'any 2020, en el capítol 6, que és capítol d'inversions, el tenia a 0 euros per a poder quadrar els pressupostos. Capítol 1 és el capítol de personal, capítol 2 és el gasto corrent, capítol 4 és les transferències que es fan, en aquest cas, la mercantil pública Benissa Impuls, que és una mercantil en capital de l'Ajuntament, que s'encarrega de la neteja viària, recollida de residus, etc etc. I el capítol 6, que és els diners que tu li destines per a fer inversions en el teu municipi, era de 0 euros. És a dir, jo, durant aquesta legislatura, no hauria pogut fer absolutament res,
absolutament res és ni asfaltar un carrer. En la sort, que per una altra banda era una desgràcia, que va vindre una pandèmia, i ens van permetre utilitzar els remanents històrics que tenien els ajuntaments. I gràcies a això, evidentment, es van poder fer una sèrie d'inversions que es van acometre durant aquests últims anys. Si a això li afegixes que en l'any 2024 les matèries primes s'han incrementat en vora un 50-60%, inclús en alguns casos molt, molt més, l'electricitat s'ha incrementat moltíssim més, pues s'ha incrementat en més de 1 milió d'euros en quant a les factures d'electricitat que pagava l'Ajuntament. El gasoil, evidentment, tots sabem com s'ha incrementat també. I que l'Ajuntament de Benissa ha deixat d'ingressar més de vora 300.000 euros com a conseqüència d'una bona notícia, evidentment, però n'hi ha que posar-ho també damunt de la taula, que és la liberalització de l'AP7, tenim que els gastos han augmentat i els ingressos han disminuït. Per tant, el que ens... a més, hi ha informes tècnics per part de la intervenció i la tesoreria municipal, el que ens diuen és que si volíem aprovar els pressupostos teníem que augmentar el capítol d'ingressos. I això ningú municipi ha sigut aliè. Jo recordo un comunicat que vaig treure jo, que posteriorment l'alcalde de Pedreguer, d'una altra formació política, em va subscriure literalment. I va dir, este comunicat que l'alcalde de Benissa ha tret, vaig a firmar-lo jo, simplement vaig a canviar en vez de alcalde de Benissa el de Pedreguer. Però els altres municipis, no vaig a nombrar-los, tots han tingut que d'alguna manera o altra pujar algun tipus d'impost per a poder quadrar els seus comptes municipals. Perquè, entre altres coses, o disminueixes els serveis i disminueixes les despeses de l'Ajuntament o augmentes els ingressos per a poder mantindre i inclús millorar els serveis i poder afrontar una sèrie d'inversions que són necessàries per a que un municipi creixi. I això ha sigut la decisió que he tingut que prendre jo com a alcalde i els meus companys regidors hem tingut que prendre per a poder aprovar els pressupostos. Una decisió que, evidentment, no ha sigut gens fàcil, ha sigut molt dura, perquè al cap i a la fi, quan t'hiixes al carrer, evidentment coneixes a la gent i la gent també pues, traslada la seva preocupació. Però també és cert que quan t'expliques un poc aquesta situació que acabo d'explicar, pues, la gent ho entén. Torna al pressupost de l'any 2020, en el que el capítol d'inversions anava a 0 euros, és a dir, jo no havia pogut fer ningú tipus d'inversió. Afortunadament, hi ha aquesta pujada d'impostos, que és una mesura pues, totalment... Pues molt dura de tindre que prendre, l'Ajuntament de Benissa podrà tindre una pista d'atletisme, perquè és una subvenció de la Diputació d'Alacant, però que ni una part de la mateixa d'aquest projecte que el té que assumir l'Ajuntament de Benissa. Podrà tindre un centre de dia, perquè també ni una part que té que l'Ajuntament afrontar. Una part que té una quantia de diners, pues, evidentment, important. També la mercantil pública Benissa Impuls, que s'encarrega de la neteja viària, recollida de residus, etcètera, etcètera, s'ha incrementat el seu pressupost per intentar millorar pues, les seues tasques que estan fent, perquè, a més, tenim una problemàtica molt gran, que és la neteja dels nostres carrers i, sobretot, una problemàtica que tots els municipis pateixen, que són els vertits il·legals o els vertits incontrolats. I, a més, per a un municipi turístic com és el nostre, durant tot l'any podem veure pues, restes vegetals en els contenidors, a còpies de materials d'obra també, que pues, de, pues, el poc civisme d'algunes persones fan que tot el municipi es vegi perjudicat. Aleshores, augmentant la periodicitat de la neteja, augmentant la plantilla, pues, d'alguna manera també pues, anem a millorar aquesta situació. A més, un altre dels projectes que és molt important i que molt pront va veure la seva licitació és la instal·lació d'un circuit de càmeres de videovigilància. Durant tot el terme municipal. En la primera fase van vora entre 60 i 70 càmeres de videovigilància que aniran ampliant-se a través dels PCTDs de l'Ajuntament de Benissa i en això pues, aconseguirem dues situacions. Una, millorar la seguretat del nostre municipi. Tenim un terme municipal molt gran i on no arriben els recursos humans de la nostra policia local, doncs hem d'arribar a recursos tecnològics. I per una altra banda, en això tractarem d'evitar aquests vertits il·legals
que són tan dolents per a la nostra imatge del nostre municipi. Sí, sí que sí, n'hi ha punts molt més crítics, que són punts en els quals, doncs, evidentment, no n'hi ha un tràfic de vehicles doncs, més consistent o més continu, i això provoca, doncs, que la gent pugui anar a abocar allí amb major tranquil·litat. El problema ja no sols és que venís a un terme municipal tan gran que és molt difícil controlar totes aquestes situacions. Però en aquest circuit de càmeres de videovigilància, com està fet de manera en círculs concèntrics, sí que podem veure per on passa un vehicle, mateix en un remolc que carregat de restes vegetals, i per on és després, quan no està carregat. Per tant, es pot averiguar qui són o fer una recerca molt més gran de les que provoquen totes aquestes conductes incíviques. Ampliant la periodicitat dels serveis de recollida i de neteja, evidentment, doncs, tindràs uns resultats molt més òptims, evidentment. És a dir, que la pujada dels impostos o l'augment dels ingressos, evidentment, va revertir en la situació del nostre municipi, en quant a la neteja, en quant a la recollida, en quant a poder executar un centre de dia, en quant a poder executar el nou ajuntament i les obres del nou ajuntament, en quant a poder executar la pista d'atletisme i moltes altres subvencions que no estan subvencionades al 100%, per tant, doncs, l'Ajuntament ha de fer una aportació. Recorde també que ara mateix s'està executant un bé de rellevància, un BIC, un bé d'interès cultural, perdona, com és la Casa Tros de les Calcides, en la qual van ser beneficiaris d'una subvenció de vora mig milió d'euros, de la qual està subvencionada en un 95%. Per tant, aquest 5% el té que sufragar l'Ajuntament. Si no té doncs, en aquest capítol 6 de les inversions una consignació pressupostària, totes aquestes subvencions que van eixint i que els ajuntaments opten a les mateixes no podrien optar. Sí, evidentment, el tema de l'habitatge també és una competència que no és dels municipis, no és una competència local, sinó que en aquest cas és de la pròpia conselleria. I les polítiques de Carlos Mazón el que hem volgut és fer unes polítiques reials per a poder oferir un habitatge a un preu evidentment assequible, pues, sobretot a aquestes persones que més ho necessiten i a les persones més joves que volen emancipar-se. Per tant, volem adherir-nos a este pla, entre altres coses perquè en el municipi de Benissa i en el cas que us va de Benissa, hi ha una parcel·la que és municipal que està destinada per a vivendes de protecció oficial. Ja es va posar en marxa en el seu dia, però finalment l'empresa, i d'això ja parla de fa molts anys, l'empresa no va executar aquestes obres, per tant estem en un procés de recuperació d'esta parcel·la per a posar-la en mans de la pròpia conselleria i que puga executar vivendes de protecció oficial per als nostres joves i sobretot per a les persones que més ho necessiten. L'estratègia des d'un punt de vista turístic és la que venim en l'última legislatura venim mantenint. Nosaltres tenim un turisme, evidentment, molt consolidat de sol i platja durant l'època estival, però també és un turisme, no és un turisme festiu o d'oci, com puguen tindre altres guats, han apostat a altres municipis, tot el contrari. Nosaltres el que volem és un turisme pues, pues, molt més estable, molt més tranquil per a les famílies i en aquest sentit pues, venim apostant. I després, des d'un altre punt de vista, som conscients de que tenim que ser capaços les administracions de desestacionalitzar el turisme a través de les diferents ofertes que puc oferir al nostre municipi. Per això, Nature Sport i Nature Benissa és un dels eixos importants. I en aquest sentit ja no sols és el Fitur, que tenim presència, sinó també doncs, estem anant a diferents fires en altres municipis. La Fira d'Utrecht és una de les fires que per segon any consecutiu estem anant perquè és la major fira de turisme, cicloturisme, però quan te parlo de cicloturisme no em referisc als equips ciclistes que venen així a realitzar pues, les pretemporades, sinó a aquestes persones d'una edat un poc ja més avançada que utilitzen pues, la bicicleta per a desplaçar-se. I així tenim les condicions idònies. Tenim un terme municipal molt gran, tenim molta zona rural, tenim un espai mediambiental molt gran i per això pues, estem reforçant pues, la senyalització de les nostres rutes i això és un punt molt fort també de pues, el nostre
objectiu des d'un punt de vista turístic. També hem sigut beneficiaris d'aquesta subvenció de 2,5 milions d'euros que sols en la comarca de la Marina Alta, el municipi de Daniel i el municipi de Benissa doncs han sigut els beneficiaris. Això també vol dir que s'està treballant i molt bé des de la regidoria de turisme. És una iniciativa municipal en la que pues, posem o realcem o reforcem la vinculació que té que tindre el turisme en la pràctica esportiva. Per una altra banda, també formem part d'un projecte europeu en el qual hi ha nou socis en tota pues, la Unió Europea, que es diu URBAC, disculpa, que es diu URBAC, que el que pretén és, i tots els municipis que formen part d'aquest projecte són municipis amb unes característiques molt similars. I és que la Unió Europea el que vol saber i on està destinant molts fons és en aquells municipis que li donen un enfoque des d'un punt de vista mediambiental, però des d'un punt de vista de la salut a través de la pràctica de l'esport. I formen part d'aquest projecte, és un projecte que realitzen de forma telemàtica reunions tots els mesos, on es posen damunt de la taula les iniciatives que té cada un del municipi i després n'hi ha visita a cada un d'aquests municipis que formen part d'aquest projecte, totalment subvencionat, no té ningú cost per a l'Ajuntament de Benissa, però sobretot ens interessa perquè té unes característiques idònies per al nostre municipi des d'un punt de vista mediambiental, des d'un punt de vista de la salut i des d'un punt de vista de l'esport, però també ens dona punts per a poder optar als projectes europeus com eren els anteriors EDUCIS, ara es diuen ETIS, i que pues estem parlant de que podrien ser beneficiaris de subvencions de 5 a 10 milions d'euros i per supost que en aquest sentit estem treballant molt a través de les subvencions i ajudes que deixen de la Unió Europea. Pues, evidentment, finalitzant en tots aquests projectes, per a mi el projecte fonamental, el projecte de legislatura, és poder finalitzar aquesta legislatura en que Benissa tingui un centre de dia, acabar els altres projectes que tenim pues, ara mateix en ment, i després jo trobo que la connectivitat és també una tasca molt important i en alguna xarxa d'alcaldes ho hem parlat, també a través del Consell Social de Benissa, en la qual estan representats diferents associacions del nostre municipi, ex-alcaldes del nostre municipi també, doncs han creat diferents comissions de treball. Una de les qüestions que tenim doncs, encara pendent és ser capaços de connectar el que és la zona de la costa amb el que és el casc urbà. I doncs, en aquest sentit doncs, s'està treballant i bueno, hi ha ja pendents reunions a la pròpia conselleria per a veure si a través de subvencions de la Unió Europea o a través d'ajudes de la pròpia conselleria pugui haver una línia d'autobusos que pugui unir zona de la costa i el casc urbà. Això és una de les coses que tenim pendents, perquè sí que és veritat que tenim en la zona de la costa pues, a gent que viu, i sobretot és gent gran, que viu durant tot l'any de diferents nacionalitats i que aquesta pues, comunicació no és la més idònia. Sí que és veritat que el Benibús que uneix el casc urbà a la zona de la costa i a les cales que ha tingut molt d'èxit, això és veritat que ha tingut molt d'èxit, però sol esperar els mesos de l'estiu, tres mesos pràcticament de l'estiu, i en Setmana Santa una setmana en concret, i la nostra idea és que pugui haver una comunicació durant tot l'any, ja no sol és casc urbà zona de la costa, sinó també el polígon industrial o l'estació de trens, i poder pues, oferir una millor comunicació als nostres veïns.